Cap Verd veu les Illes Balears com un exemple turístic a seguir i cerca empreses del sector que hi vulguin invertir. Avui el ministre d'Economia i Comerç de l'arxipèlag africà ha compartit una jornada de treball amb empresaris mallorquins. Els ha explicat les oportunitats de negoci que ofereix el seu país, molt obert a Europa, ha dit, i on el turisme de sol i platja és el principal motor de negoci. El turismo es el sector principal en Cabo Verde, pero también queremos diversificar porque tenemos oportunidad de tener acceso a mercados, sobre todo mercados, por ejemplo, como la CDAO en el África Occidental, pero también Estados Unidos, que podemos exportar sin aranceles. Grans cadenes hoteleres balears com Meliá o Riu ja hi són presents a Cap Verd, d'altres com Iberostar hi ampliaran la seva oferta. Estábamos planificando tener el hotel a finales de 2018, inicio de 2019, con unas 600 habitaciones, un hotel de 5 estrellas. El govern de Cap Verd cerca també empreses mallorquines que vulguin invertir en el transport marítim, en la millora de ports i en la instal·lació de grans infraestructures.